La internet del futur serà un internet mòbil, un internet tridimensional i un internet inalàmbrica. L'usuari estarà a l'epicentre de tot aquest món i les xarxes socials jugaran un paper encara més fonamental dintre d'aquest món d'internet. El món d'internet ha revolucionat diversos segments. Primer va començar amb la premsa escrita, després amb la música i ara és el moment de la televisió. No? Fins ara hem tingut una televisió de recepció molt lineal a una hora predeterminada i hi havia uns programes predeterminats. En el món d'internet, la televisió tindrà canals infinits, es podrà veure allà on tu vulguis i a l'hora que vulguis. No? Aquest és el nou món de la televisió d'ara d'internet. No? I internet o les noves tecnologies, diguéssim, també han canviat la velocitat en què apareixen noves aplicacions. Pensem que el telèfon clàssic va tardar 62 anys per aconseguir 50 milions d'usuaris en el món. No? La ràdio en va tardar 38, la televisió en va tardar 14, internet n'ha tardat 4, l'iPod, per exemple, n'ha tardat 3 i el Facebook n'ha tardat 2. O sigui, cada vegada anem més ràpid en utilitzar aquestes noves aplicacions. De fet, als Estats Units, els joves de 30 anys cap avall ja dediquen més temps en les xarxes socials per comunicar-se i interrelacionar-se entre ells que no en el correu clàssic que nosaltres hem fet servir de sempre d'internet. I per donar un exemple, Facebook té 400 milions d'usuaris. Si això fos un país, seria el tercer país més gran del món i segurament dintre de poc serà el primer país del món. També hi ha aspectes molt importants a tenir en compte en l'internet del futur. Un d'ells serà hi ha quasi una realitat, la telepresència. És a dir, la telepresència, però amb una realitat virtual tridimensional, és a dir, de tal manera que tu et podràs comunicar amb la gent o on t'estigui del món, de manera que semblar sense perdre el contacte directe amb ells. No? Els tindràs presents en allà, no com ara que tens una pantalla i tal, sinó que els tindràs presents en allà. I també et servirà amb temes de treball, on que sense desplaçar-te podràs tenir aquesta presència amb els teus col·laboradors sense perdre aquest contacte físic, aquesta sensació de contacte físic gràcies a aquesta telepresència virtual i molt, molt més ben desenvolupada. I un altre aspecte que també és molt interessant és el tema de la teletransportació, no? Això que somiàvem de petits i que veiem en els contes de ciència-ficció començarà a ser una realitat, no? En aquest món futur d'internet. I em refereixo a que tindrem la capacitat, a través d'una nova xarxa de telecomunicacions, molt més sofisticada de les actuals, ens permetrà aconseguir captar la imatge no ara d'una persona, com hem dit abans amb la telepresència, sinó d'un objecte, per exemple, una cadira dissenyada a Suècia. No? Seran capaços les màquines a través d'unes fotocopiadores, per dir-ho d'alguna manera, tridimensionals, d'escanejar no només les mesures tridimensionals d'aquest objecte, sinó les matèries de què està configurada, la matèria prima, les molècules, si és de plàstic, de què estan configurades, les pintures, etc etc. Això, captar-ho, transmetre-ho a través d'unes màquines fax 3D, el que sigui, amb una altra màquina, que això ja existeix en plan precomercial, amb una altra màquina que estarà en un altre lloc del món, que et fabricarà aquella cadira amb aquelles dimensions i amb aquelles molècules de plàstics i de pintures i tal. Per tant, i per acabar, dir que d'aquesta manera i amb aquestes noves aplicacions, possiblement els paràmetres que avui han regulat l'economia canvin, i en aquest cas, com dic de la cadira, la distribució ja no tindrà logística, ja no tindrà sentit, i les fàbriques i la manufactura tampoc. De tal manera que potser se canviaran els equilibris econòmics, de manera que països amb vies de desenvolupament, com que ara l'economia estarà més basada en l'economia del coneixement i no en la facilitat que tens de poder captar matèries primes o de poder invertir en grans fàbriques, doncs possiblement favoreixin els països en vies de desenvolupament.